Terrassa és el primer municipi català que distribueix els vehicles 100% elèctrics de la marca iWays. Ho fa a través del concessionari Movento com a únic agent a la província de Barcelona. És la primera marca xinesa que comercialitza un SUV 100% elèctric en el territori europeu. Movento en si doncs, som una empresa que busquem innovació, sobretot també que sigui molt sostenible i tenim molta xispa. Llavors vam apostar i apostem pel vehicle elèctric. Creada a Xangai el 2017, la companyia especialitzada en la producció de vehicles elèctrics a preus assequibles es va introduir a Europa el 2020 a través d'Alemanya. Després va continuar per França i Itàlia i aquest estiu ha arribat a la península. Hi ha molta gent avui dia que està doncs, molt mentalitzada amb la innovació i amb la sostenibilitat. El seu model totalment 100% elèctric amb una autonomia també de 410 quilòmetres, doncs comença doncs, a entrar dins aquesta dinàmica de sobretot tenir informació. De moment, és a dir, tenim molta acceptació a nivell de gent que vol veure el cotxe, provar-lo, i ara ens falta doncs, a poc doncs, anar tancant aquestes operacions i que el cotxe es vegi corrent pel carrer. De moment ofereix un únic model, l'iWays U5, i a finals d'any n'oferirà un de nou, el SUV Coupé U6. La previsió és que en els propers 7 anys l'empresa presenti 7 models més, un per any. Tot l'equip de la marca i CEO de la marca principalment han estat treballant en les primeres marques, vull dir, les primeres espases mundials de fabricació d'automòbil, amb la qual cosa és un bon producte, és un producte molt dinàmic, és un producte que té autonomia, és un producte amb bona qualitat, ben rematada i al final té una relació preu-qualitat doncs, que el posiciona actualment millor que el resta de marques. El seu preu base és de 42.690 euros, que gestionant les ajudes públiques del pla Moves 3 es pot reduir per sota dels 37.000 euros.